La policia, amb màscara i guants, és de la comissaria. Són un dels pocs que poden estar pel carrer. La seva tasca és dir a la ciutadania justament que no poden estar pel carrer i que han de fer cas al ban, que tornen a casa si no és totalment necessari eixir. Atenció, atenció. Es demana a la ciutadania que sense causa justificada no estigui en les vies i espais públics i que de manera immediata es dirigisquen als seus domicilis. La policia recorre els carrers de la Pobla en megafonia perquè tots es donen per assabentats de l'estat d'alarma, encara que la ciutadania en general està conscienciada i els carrers del municipi presenten una imatge de ciutat fantasma, buits i amb els comerços i bars tancats. En un estat d'alarma, com tot el món crec que ara, a hores d'ara ja és sabedero, i realment pues, lo que tenim que fer és intentar no ser contagiats ni tampoc contagiar als demés. Per tant, és una mesura que tenim que portar molt seriosament, la gent que conscienciar-se de que és molt necessari, però en el recorrido mínim imprescindible, i també estan anar de uno en uno i també espaciar-se lo màxim possible de les demés persones que van per la via pública. Tenim que ser molt restrictius en això perquè estem jugant en la salut de tots. Després de la ronda del ban per avisar a les persones, altra mesura que la policia està realitzant són controls viaris als cotxes que transiten pels carrers. Tot per informar que no poden circular si no és amb un permís de les empreses que els autoritzen per qüestions laborals. També demanen els tiquets de les tendes que confirmen que han eixit de casa per a comprar. En cap cas més està permès la mobilitat en cotxe i sobretot vigilen que no vagi més d'una persona en cada vehicle, a no ser que siga obligatori. Si no, la policia avisa. Ja s'han imposat les primeres multes per no complir amb el decret. La quantia de les multes varia segons la gravetat de la situació. Entonces, per tant, la mínima va de 100 euros, lògicament, és una multa molt baixa, però pot arribar a 30.000 euros, vull dir que és una multa considerable. Per què? Pues perquè, evidentment, les multes, per ser justes, tenen que adequar-se a la gravetat del problema, i lògicament estan graduats d'aquesta manera i en fi, esperem que no tinguin que posar-ne més. Evidentment, havem posat alguna, lleus, molt lleus, però que evidentment, si el cas farà falta, ficaríem també les lleus, perquè lògicament la salut de les persones està per damunt de tot. I després de cada control, netejar-se les mans amb desinfectant, una de les mesures més efectives per lluitar contra el coronavirus. I és que els cossos de seguretat de l'Estat estan en primera línia de batalla contra la Covid-19.